El cognom de Xeus està lligat a 4 generacions de metges. El més conegut i reputat per la seva manera d'entendre la ginecologia, Santiago de Xeus Trias de Bes, ha estat un dels pioners en la defensa del dret de les dones a l'ús de la píndola anticonceptiva i de les tècniques de reproducció assistida. Ara, Santiago de Xeus emprèn amb il·lusió un nou projecte amb el seu fill Damià, un projecte que no és més que el que ja va iniciar el seu pare Santiago de Xeus Font fa 75 anys, quan va inaugurar la primera clínica maternal privada d'Espanya amb una vessant docent. Avui a l'Espai l'entrevista del 324 fem una tertúlia diferent al format habitual, ja que comptem amb la presència al plató de 2 generacions de ginecòlegs de Xeus, en Santiago i en Damià. Benvinguts, com estan? Molt bé, estem bastant bé. Jo diria que si gaudint de bona salut, toquem fusta. Penso que la salut és el més important, que tenim el més important, i en aquest sentit jo crec que la medicina té que tenir aquest servei sempre al malalt, donant-nos compte que som uns administradors de salut, que és el bé més preciat, jo penso. De fet, és el que ha fet vostè durant tots aquests anys de carrera i ara deia que emprèn un nou projecte amb en Damià, amb el seu fill, que també és ginecòleg. És un projecte, penso que és meravellós, i és meravellós per una raó molt senzilla, perquè tots els que estem contribuint a aquest projecte, figura primordial al meu fill, els altres també, els altres metges que s'han incorporat a nosaltres, ho han fet amb la mateixa visió, una medicina de servei, una medicina que es podria dir humanista, i això a vegades té una connotació de dir humanista i no científica. No, científica, però respectant sempre el malalt, informant i contactant amb ell, que no és una cosa tan fàcil de fer actualment. Deixi'm preguntar-li una cosa al seu fill, a veure, cadira i temps, a què li sona? Cadira i temps podria ser l'eslògan de la samarreta que hauria de dur el meu pare cada dia. És el que m'ha ensenyat des que vaig començar amb aquesta professió, de fet. Expliqui'ns què vol dir això de cadira i temps. Cadira i temps vol dir dedicar el temps que sigui necessari a cada pacient, cosa que no és fàcil avui en dia amb la pressió assistencial a la qual estem sotmesos. Resulta de vegades una mica complicat, però vol dir això, estar assegut i escoltar i preguntar i tornar a escoltar i estar allà assegut tantes hores com calgui, tot el temps que calgui. Potser és una feina de ginecòleg que s'ha de complementar amb la de psicòleg. Totalment. Jo crec que els ginecòlegs tenim la immensa sort que moltes vegades ens convertim en ginecòlegs, psicòlegs i potser inclús una mica metges de capçalera. Ajudem a les pacients a buscar altres professionals que poden estar en algun moment. Però sí, la veritat és que fem una mica de tot. Aquest eslògan, cadira i temps, que diu el seu fill, en Damià, que haurien de portar la samarreta, ja li ve del seu pare, també, no? D'en Santiago de Xeus Font. Sí, el meu pare, quan jo era un joveníssim metge, més jove encara que el meu fill ara, me'n recordo que em sorprenia moltíssim com el meu pare tractava les pacients, perquè, esclar, jo venia d'un hospital i no hi ha molt temps, aleshores, en aquelles èpoques encara menys. I, certament, utilitzava totes les arts possibles per entrar dintre de la psique del malalt i de fer d'aquesta unió metge-pacient que fos una sintonia completa. Si hi ha sintonia, hi haurà probablement curació, i això és el més important. Dèiem que sou una nissaga de ginecòlegs, però hi havia l'avi, el seu avi, també en de Xeus, que no era Santiago. No, Josep Maria. En Josep Maria. El seu avi, quina especialitat tenia? Medicina general. Era metge de l'Ajuntament. Era un metge sumament puntual. I jo, precisament, contraposat amb això, soc sumament impuntual. Però era un metge que la seva característica era la gran puntualitat, era un home. Ara ja sé d'on em ve a mi. Què? Ja sé de qui ho he heredat, jo, això llavors. Exacte. La puntualitat? La puntualitat. L'antítesi. L'antítesi jo. I, bueno, era un home molt correcte, que va tenir molta visió en l'educació dels fills, i va tenir una família, i els 2 fills barons eren els 2 metges. Un va ser metge general i l'altre va ser ginecòleg, que era el meu pare, l'avi del Damià. Doncs el seu pare va tenir també 2 fills, amb vostè, en Santiago i en Josep Maria, tots 2 ginecòlegs. I un advocat. I un advocat? Sí, i nenes també. Ah. I 3 filles, o sigui, érem 6 nosaltres. Sí. La meva, una germana, ja hi ha 2 germanes mortes, una va morir durant la Guerra Civil, atropellada per un cotxe. I, bueno, això va marcar molt la vida del meu pare, moltíssim, moltíssim. I, bueno, el meu pare va ser un gran pioner de moltíssimes coses. Però el que jo veia al meu pare en les discussions, jo tenia ja un cert sentit crític. Pensaven, potser no té raó,
pensava jo, malgrat que tenia 10 anys, però pensava, potser no té raó. Però em donava compte que ell sempre, quan creia que era la veritat, la defensava fins l'últim punt. Deia que son pare va ser un pioner, no? Potser la fita més important o la que ha transcendit més és la creació d'aquesta clínica maternal, no? Sí, va ser la primera clínica privada per assistir parts al nostre país. L'any 35. 35, efectivament. Es va tancar per la guerra i quan va tornar la va reobrir i va ser el començament. Ell sempre compaginava la seva activitat privada amb la pública o la social, que era la maternitat de Barcelona, que era el director, que va ser el director durant 30 anys. Vostè de l'avi ha tingut... no. Zero. Jo no el vaig conèixer. L'avi va morir uns mesos abans de néixer la meva germana Thaís i jo. I per tant l'he tingut com a referent bàsicament perquè ha presidit amb la seva fotografia el despatx del meu pare i perquè és la figura inicial, podríem dir, d'aquesta escola de la qual jo formo part ara. Però no el vaig conèixer, no vaig tenir la sort de conèixer-lo. Ara que diu això de la seva germana em dóna peu per dir que vostè és fill bessó, o sigui, amb la seva germana, Thaís i Damià, i que a més vostè també té bessons, en Santiago i la Inés, que potser podran, si volen, seguir aquesta nissaga de ginecòlegs. A veure, ja ho veurem. Ginecòlegs o oftalmòlegs, la meva dona és oftalmòloga, ja ho veurem, o no seran cap de les dues coses. Però si més no queda oberta... Sí. Llavors, doctor Santiago, explica una mica la seva trajectòria. Del seu pare, diu que va aprendre això de la cadira i temps, no? Sí, vaig aprendre. Miri, el meu pare era un home conservador, amb una visió del món molt europeista, no podia suportar les botes que portava el dictador, el Franco, deia, és un pallasso, malgrat que ell va tenir que fugir perquè el van anar a buscar les brigades incontrolades dos cops i li havien dit a la tercera no sortiràs viu, i va marxar a Sant Sebastià. I va arribar a Barcelona, ja sap vostè, un país que no tenia una cultura dirigida, un país pobre en tots aspectes, estèril, i ell no, ell tenia sempre una visió, he dit abans i ho continuo dient, una visió ampla. Va viatjar molt, era un home que sense ser professor universitari era considerat un mestre, els seus alumnes deien mestre, els tenia a tot arreu, i era un home, per mi és una figura capdavantera i realment no puc dir una altra cosa que això. I d'aquí li ve la seva també vessant d'investigador, docent, pionera, perquè recordem que vostè és el director de la càtedra de ginecologia de l'Autònoma i té llibres i càrrecs que omplen una llista de... Em ve del meu pare. El meu pare em va dir una cosa un dia, quan jo estava desitjant triomfar, anar endavant, i veia que els metges més grans em miraven així, com és lògic. Em va dir, no et preocupis, el treball ben fet sempre és reconegut. El treball ben fet. I és el que pretenem nosaltres allà. Pensi que actualment a mi el que em crida l'atenció d'aquest nou projecte és que des de la persona que obre la porta o que contesta el telèfon fins al meu fill o jo mateix, tots tenim la mateixa visió d'un servei al pacient. Un servei a la pacient. La primera cosa que a mi em va sobtar, i permeti'm, estic parlant massa, va ser el meu càrrec a la maternitat provincial. Quan jo vaig veure que hi havia una divisió entre mares solteres i mares casades, vaig dir, això no pot ser així. I quan em vaig donar compte que el més important a Espanya era saber algun mètode anticonceptiu, em vaig dedicar a divulgar els mètodes anticonceptius. Bueno, de fet, el primer diafragma que va arribar a Espanya el va encarregar vostè i va venir via postal, no? Sí, via postal, és exacte, això era molt bonic, això. Però és que això ens portaria una altra conversa, i sé que es té que ser breu, però vaig fer això, i el meu pare em deia, què fas, tindrem jaleo. I efectivament, vam tenir jaleo, vam tenir problemes. Els estudiants i els metges adjunts de la facultat em van demanar una conferència sobre anticonceptius. Era l'any 64, li puc dir inclusive el dia, per una raó molt senzilla, perquè hi havia una cursa de toros, que no es mataven els toros en aquella cursa, era una monteria, i era el dia 12 de novembre, i això va tenir lloc l'11 de novembre, el dia abans. I, bueno, vaig donar la conferència contra el degà de la facultat, que me l'havia prohibit. El degà de la facultat, evidentment, en comptes d'adreçar-se a mi i dir-li vostè està expulsat, es va adreçar al meu pare, com si jo fos un nen, encara que anava agafat de la seva mà. I, bueno, el meu pare es va espantar, veus. I penso que aquesta orientació que vam donar, nova, a la nostra família, de servei inclusiu fora de la llei, perquè estava fora de la llei, no podíem receptar, no podíem fer divulgació, va ser una cosa important.
Bueno, de fet, l'any 77 escriu també el primer manual de la píndola anticonceptiva, no?, amb la Margarita Rivière, que també va ser molt revolucionari. Vostè se sentia aleshores revolucionari, innovador? Sí, eren unes èpoques meravelloses, perquè és que només portar el cabell una mica mal pentinat ja eres revolucionari. I és clar, és molt fàcil ser revolucionari. Lo difícil és continuar sent revolucionari als 60, als 70, als 80 anys. Això és lo difícil. Ser revolucionari és, quan tens una certa edat, admetre la joventut totalment. I poder tinc la crítica del meu fill, que és una crítica molt bona, que a mi em serveix moltíssim, i de la meva filla, perquè la nostra filla també treballa amb nosaltres, no és metgessa, però treballa amb nosaltres. I no sap vostè el ple que és això. És, diria jo, acomplir una etapa de la vida molt important, en la qual tots treballem amb un objectiu únic, i realment les coses van d'una manera diferent. Ara, en reproducció assistida, no fem la clàssica reproducció assistida. No, estem pendents del pacient, de la parella, que sabem que pateixen, que sabem que estan en molts moments en una situació de crisi important, no de parella, sinó de personalitat, i donar-se compte d'això i no simplement de la dosi que té que donar d'hormona per estimular l'ovari és molt important. Damià, en Santiago diu que accepta les crítiques del seu fill, és cert? És cert, és cert. Ronsa el morro moltes vegades, però és cert, les encaixa molt bé. Jo soc la vessant més... A nivell empresarial parlo, que no en soc d'empresari, però a la consulta jo soc potser la vessant més freda i més calculadora. Ella és una producció incessant d'idees i de projectes i de... no para mai, jo soc una mica més al fre. I llavors tenim la versió més empresarial i més de números, que és la meva germana. Però sí, és cert que encaixa molt bé les crítiques. I vosaltres dos com us repartiu la feina? Els dos passeu visita o un es dedica més a la investigació, com m'estava dient? No. Tots ens dediquem el 90% de la nostra activitat a l'activitat assistencial, a l'estar asseguts amb les pacients. Després tenim el quiròfan, que jo ara tinc la sort de poder disfrutar-lo pràcticament en exclusivitat amb ell, perquè estem un company, el doctor Misson, el meu pare i jo, i això em permet disfrutar el quiròfan. I hi ha tècniques quirúrgiques que ell la fa molt millor que jo. No, però abans, quan estava en un entorn més universitari, on hi havia residents que estaven formant, doncs cadascú tenia el seu temps i cadascú havia de respectar les normes. Ara estic jo tot el dia amb ell, per tant, he guanyat, he sortit guanyant. O sigui que va aprenent cada dia del mestre. Cada dia. Perquè per vostè és un mestre, el seu pare. Evidentment. Jo estic on estic gràcies a ell i si ara decidís, per jo que sé quin motiu, iniciar un altre projecte, jo aniré al darrere, clar, segur. M'ha parlat d'abans i de després, o sigui, hi ha una ruptura amb els antics socis de consultoris d'Eixeus, que fa que vostès s'emprenguin aquest projecte, o ja l'haguessin emprès, també tenien altres idees? Jo penso que, no sé, crec que tenim que ser absolutament, tenir a la vida un objectiu, que pot ser religiós, que pot ser esportiu. Jo vull ser campió del màster d'Augusta, del golf, o el que vostè vulgui. I un es capfica en aquest sentit. Nosaltres, jo penso que puc parlar per nosaltres, ens hem capficat en un tipus de medicina que té ja 75 anys d'història. I aquests 75 anys, m'és igual socis, no socis, jugadors de futbol o corredors d'apostes mútues, m'és exactament igual. Nosaltres som una família que hem tingut una experiència, que hem tingut un ressò a Catalunya, probablement el percentatge... Mundial. Bueno, és el que vostè vulgui. Però hem tingut un ressò sempre fent el mateix tipus de medicina, una medicina honesta. Això a mi no em cauen els anells, no em porto però no em cauen els anells. Si a una pacient li tinc que donar un tractament i dubto, davant de la pacient, trucar, fill, escolta, no estic molt segur d'això. I ell fa el mateix. I això és el que el pacient estima de veritat. Clar. I nosaltres rebem consultes de pneumologia, de traumatologia. Què vol dir això? No. Vol dir que pacients que hem vist tota la vida em diuen doctor, m'han dit que tinc tal cosa. Què li sembla a aquest doctor? Esclar, nosaltres procurem sempre, com és lògic, dir, miri, no el coneixem però pot ser molt bo, o el coneixem i és molt bo. És dir, tota aquesta idea de la medicina no té res a veure amb 4 parets que puguin estar al barri de les Corts a un altre lloc. Si nosaltres estem ara al barri de Tres Torres, a la clínica Tres Torres, és perquè el nostre projecte va rebre un recolzament i una ajuda del grup Tres Torres que no teníem. I aquí l'estem desenvolupant. I el farem cada vegada millor. I el farem cada vegada millor perquè no solament està el Damian, sinó perquè estan una sèrie de metges. Quan jo els hi vaig oferir el projecte, van anar amb ulls tancats.
I això jo no ho puc oblidar. No obstant, clar, per la gent, el fet que hi hagi uns consultoris d'Eixeus, amb unes lletres així d'enormes al barri de les Corts, i que no hi hagi cap d'Eixeus és una mica, no sé, una paradoxa, potser, no? Jo penso que, no sé, Perquè el tema del nom és seu, no és seu, el poden... Home, jo penso que Santiago d'Eixeus, que jo sàpiga en aquest moment, hi ha un i mig. Un sóc jo i al mig és el petitó, el meu net, que aviat serà més que jo i més que el seu pare. I res més. I la gent saben que Santiago d'Eixeus hi ha un i mig. I que potser d'aquí uns anys la persona que està sentint aquest programa, la seva filla, anirà amb el Santiago o la Inés d'Eixeus. I el mateix que unes altres famílies famoses i prestigioses de la medicina, com pot ser el Barraquer i com poden ser unes altres, com poden ser els Planes, etc., hi ha una saga que té unes característiques de marca, que malgrat que no la tinguin per les raons que siguin, no la puguin tenir, en el nostre cas, són raons que no interessen a un públic com aquest, penso jo, que sinó que volen veure com som nosaltres. Doncs ja els he explicat com som nosaltres. Molt bé. I vosaltres, i la vostra ciència, i el vostre art, la vostra medicina, com està ara la ginecologia? Té futur, té recorregut, ja esteu investigant? Bueno, jo profeta no sóc res, però el meu fill potser ho diu millor que jo, digues. Hi ha molta cosa a fer, moltíssima cosa a fer. A nivell de ginecologia, no pas d'obstetrícia, clarament les tècniques quirúrgiques van avançant cap a la via laparoscòpica, tècniques menys invasives, cirurgies que abans requerien d'un ingrés d'una setmana, ara en 2 dies estan a casa, pacients que es troben perfectes, i d'aquí no res, de fet ja és una realitat, la cirurgia robòtica, que no és res més que un esgraó més de cirurgia laparoscòpica. O sigui, hi ha molta cosa a fer encara. I això que deia el seu pare, que vostè ho fa molt millor, quina tècnica és exactament? Això és amor de pare, eh? No. És veritat, és veritat. Això és el meu pare, home, clar, però és una qüestió només de formació, clar. Jo m'he format com a especialista en ginecologia en una època en la qual la laparoscòpia clarament té més recorregut que no pas la cirurgia oberta convencional i doncs, potser en tinc una mica més. I el bonic del tema és, perdona, el bonic del tema és que jo vaig ser el primer endoscopista ginecòleg d'Espanya. El primer. Recordo que un professor de Madrid, el professor Botella, li van enviar una invitació a donar una conferència a Itàlia i ell va dir, no, jo d'això no ho sé, ho sap Santiago d'Eixeus. I jo vaig anar representant el professor Botella de Madrid. És dir, el bonic de la ciència és que és com una torxa que es transmet unes altres, sense cap tipus d'egoisme o de segones intencions. No, la ciència és perquè la humanitat progressi. La ciència és cercar la veritat sempre. I això és el bonic. A més, la gent no és tonta, vull dir, la gent ja entén que un no pot dominar absolutament tot. I ja entén que potser jo hagi d'agafar el telèfon i dir Gustavo, te paso a la paciente, o jo què sé, el que sigui. El que passa que és admirable, no?, que vostè, Santiago, ha sigut pioner en moltes coses. Com es fa per ser el primer en tot, no?, que tenir aquesta visió... Doncs miri, llegint els llibres a la nit que no siguin de medicina, però treballant tots els dies en medicina. Jo tinc 2 llibres ara al meu capçalera de la taula, del llit. Un és absolutament un assaig de Stefan Zweig, que és una mica massa erudit, segurament per al meu fill no li agradaria gaire aquest assaig, per exemple, és tota una etapa ja molt passada, però és en realitat el que nosaltres hem menjat, hem viscut i hem patit, que ell afortunadament ja no ha tingut que passar. I una altra és una novel·la policíaca. Per què? Perquè és tan absurda i tan ridícula però tan divertida que em quedo dormit. En canvi, amb l'assaig del Stefan Zweig em provoca una certa inquietud, però el tinc que llegir, perquè és la nostra cultura, és el nostre problema. El que va fer el Hitler no va ser res més que les atrocitats que van fer a la guerra del 14, solament que portades al màxim extrem. Vostè dirà, i això què té a veure amb la medicina? Doncs molt, moltíssim, perquè aquella senyora que té 60 anys o 70 i es va visitar cada any i ve trista una vegada i diu, és que no entenc el que passa a la meva filla. Jo li puc explicar. Estem en l'últim minut de l'entrevista i m'agradaria que em resumissin, ja sé que és un esforç, però els dos, cadascun, no sé si coincidiu o no, quin és el projecte que us agradaria ara mateix liderar? Santiago. I jo el que estic fent. Simplement això, el que estic fent que arribi a les últimes conseqüències. Però quina seria la guinda? Dir, el que estic fent i si aconsegueixo tal cosa? Jo estic aconsellant tots els que treballen amb mi que fem una medicina en què el rellotge no compti,
i compti la cadira. I això representa estudiar cada dia, publicar, investigar dintre del nostre nivell, amb un grau d'excel·lència, com vaig jo dir al rector Carles Solà quan em va donar la càtedra d'investigació, i continuar amb aquesta via. I si es continua aquesta via, no hi ha problema, el metge és feliç. El metge necessita no solament guanyar-se la vida, que és molt important, sinó a més desenvolupar la seva personalitat com metge. I és molt important això. I vostè, Damià? Ho resumeixo molt més ràpid, jo. Professionals feliços, que és la gent que ens envolta, pacients que ho poden percebre i, per tant, també molt felices, i, evidentment, no ens podem amagar empresarialment això de funcionar, i, per tant, la meva germana i el gerent han de posar totes les hores que calguin allà perquè tot tiri endavant. Però és molt simple. I no hi ha algun avenç social que encara calgui per les dones millorar? Algun què? Un avenç social, com vostè va ser pioner amb la píndola anticonceptiva... Totalment, per favor. L'avortament... Jo li demano que fem una altra entrevista sobre això, perquè és que realment vostè és una dona alliberada, professional, boníssima, i a més, perdoni que li digui, és dona i és guapa, doncs escolti, ho té tot, però malgrat tot vostè cobra el 12% menys que els seus companys o el 17% menys. No, aquí a la tele cobrem tots igual. Magnífic, felicitats a la tele, però ja sap vostè que això no és així. Que l'any 2008 les dones cobraven un 12% menys. Cert. El 2009, un 17% menys. Que la crisi està un altre cop fent que la dona torni a uns esquemes paternalistes. Tenim molta cosa a fer. I els metges som un reflexe del que passa a la societat i els ginecòlegs de les dones. I tenim que defensar-les. Vostè no sap lo agradable que és descobrir una dona el que li està passant, que li passa per la seva falta de sentiment social del marit, per la falta de sentiment social del marit. Però això hi ha que dir-ho. Doncs ens quedem amb aquest missatge optimista per les dones, per aconseguir una igualtat que sigui real, que no sigui sobre el paper, sinó que sigui real. I ha estat un autèntic plaer tenir-los aquí al plató del 324. Moltes gràcies. Ha sigut per nosaltres el plaer.